és el carpaccio de vedella que nosaltres preparem i segons totes les clientes està molt i molt bo. Pinchos de mozzarella de búfala i tomate confitado, con un aliño de pesto. Això són unes cassoletes d'escaixada de bacallà, bacallà, pebrot vermell i ceba, talladet i amb oli d'oliva. Cassoletes de bacallà que fem nosaltres amb salsa de romesco, a la llauna i a l'empordanesa, amb pinyons i ceba caramelitzada. Aquestes són algunes de les tapes que els comerciants del mercat de Sant Gervasi han ofert als veïns durant la primera mostra gastronòmica que celebren. D'aquesta manera han volgut commemorar els 100 anys del mercat i alhora donar a conèixer els seus productes. Demostrem el producte fresc que hi ha al mercat i que ho gaudeixin, que ho gaudeixin. Vull dir que sabors, gustos, que no es troben en qualsevol lloc. I hi ha molta gent que ni ens coneix. Vale? I és, obrim-nos al barri, obrir, que ens coneguin, que se'n recordin i bueno, que estem aquí al seu servei. A més d'aquesta mostra gastronòmica, també s'ha celebrat la primera mostra comercial de tardor als entorns del mercat. D'aquesta manera, l'eix comercial Barnabasi ha volgut sumar-se a la celebració del centenari i col·laborar en la seva promoció. Fa 100 anys que hi és aquí i encara hi ha gent que no sabia que teníem un mercat de Sant Gervasi. No és que l'han foragitat perquè els preus són molt cars o la vianda és dolenta, no sabia de l'existència del mercat. Bé, doncs, home, en aquestes ocasions és quan mostrem realment quina és la variabilitat de productes de Sant Gervasi. La primera mostra gastronòmica i comercial de tardor de Sant Gervasi ha volgut, a més de donar a conèixer el comerç del barri, ajudar a recuperar el costum de comprar al mercat.